A causa de la pluja anormal, el pelegrinatge festiu anual a l'Himàlaia es va convertir en una gran tragèdia. El 8 de juliol, unes 40 persones van desaparèixer després de les inundacions a prop del temple rupestre de Marnat. Els corrents d'aigua, fang i pedres van colpejar el campament de tendes dels pelegrins. Diverses persones van morir i desenes van resultar ferides. Més de 15.000 persones van ser evacuades. El juliol és un dels mesos més plujosos de la zona, però la previsió diària no preveia pluges abundants. Mentrestant, en només una hora, aquí van caure uns 30 mil·límetres, que és molt més que la norma mensual. Altres regions de l'Índia continuen patint inundacions a gran escala. Els dies 9 i 10 de juliol, les fortes pluges van afectar la vida dels residents del nord de Telangana. Nombrosos pobles es van veure afectats, inclosa la capital de l'estat. Hi ha morts. Paral·lelament, van caure fortes pluges a l'estat de Gujarat. L'aigua va inundar carreteres i zones residencials. Unes 2.000 persones van ser rescatades amb vaixells i helicòpters. Les pluges monsòniques al veí Pakistan també van provocar inundacions massives que van causar la ruptura de 8 preses. A la província de Balutxistan, desenes de residents van ser arrossegats per les aigües de la inundació. Més de 70 persones van morir. Les inundacions van provocar l'ensorrament de 670 cases i van deixar centenars de famílies sense llar als carrers inundats. Aquesta temporada de pluges monsònics, el Pakistan bat el rècord de pluges. El seu màxim va caure a Sindhi, Balutxistan, on durant el període de l'1 al 9 de juliol, les precipitacions van caure més d'un 500% més que la mitjana. L'actual temporada de pluges en aquests països ja s'ha emportat centenars de vides humanes i ha provocat enormes danys materials. Malauradament, a la societat moderna, les condicions són tals que el problema de la previsió i eliminació de les conseqüències dels fenòmens climàtics perillosos ha estat i segueix sent el més difícil. El canvi només és possible quan el valor de la vida humana està al primer lloc.